La primera part del concurs constava en una sèrie, un recorregut en el qual a cada casella anaves avançant si contestaves bé. El vàrem fer els alumnes de quart d'ESO. Les preguntes anaven sobre consum responsable. Ah, mos ho va explicar com fer-lo sobre el foro d'informàtic. L'objectiu del joc era aconseguir arribar al final amb la màxima puntuació possible. A través d'una pàgina web. Vàrem aconseguir dos premis per haver estat segons i tercers. El divendres 13 de març, els nois de quart d'ESO vàrem anar a recollir el premi del Consumopolis. I el tercer premi, igual, un pendrive, 300 euros per l'institut. Era un premi que s'entregava a la plaça d'Espanya per la Conselleria d'Educació. El segon premi era 600 euros per l'institut, un pendrive i un ordinador portàtil per la professora. Era una fira sobre el consum responsable. Agafar el camí del consum segur, del consum sostenible, del consum saludable i del consum solidari.